Continua el retorn de sortiu i disfruteu després d'aquesta aturada de seleccions. Viatgem ara cap a França, on ahir el PSG d'Mbappé i Luis Enrique va perdre a casa davant del Niça, primera derrota de la temporada pels homes entrenats per Luis Enrique, que van veure com el Niça s'imposava al Parc dels Prínceps. Un PSG que està veient que de la mà d'Mbappé, només d'Mbappé, no pot, i tot i que jo crec que realment hagi fet el millor mercat de fitxatges en bastantes temporades, li costa arrencar, a Luis Enrique li està costant encaixar les peces. Té molt bon equip aquest PSG, sobretot ofensivament, ho hem comentat molt, Dembélés, Mbappés, Gonzalo Ramos, Kolo Muani, Asensio, és a dir, té un gran equip, però li està costant molt encaixar les peces, trobar un bon rendiment dels futbolistes, i després d'anar a l'aturada per seleccions amb la victòria per 1-4 davant del Lió, que semblava confirmar el retorn del PSG i evadir els dubtes que havia generat l'equip de Luis Enrique les primeres jornades, doncs bé, només tornada aquesta aturada per seleccions, et trobes aquesta derrota a casa davant del Niça que sorprèn i preocupa, no tant pel rendiment que puguin tenir els futbolistes en la Lliga francesa. Al final se sap el nivell, se sap que molt malament ho hauria de fer el PSG per no ser campió de França, però sí que preocupa per la Champions, perquè cal recordar que els de Luis Enrique han estat aparellats al grup de la mort amb Dortmund, Milan i Newcastle, i compte que no tinguem una sorpresa en aquest grup de la mort d'aquesta Champions 23-24. El PSG i amb Donnarumma a la porteria, Achraf Hakimi, Danilo Pereira, Skriniar, Lucas Hernández, mig del camp amb els habituals Emery, Vitinha i Carlos Soler ahí com a futbolista a l'11 inicial, a dalt Dembélé, Gonzalo Ramos i Mbappé. És el que dèiem, és un bon equip. Va debutar després Randal Kolo Muani, un futbolista habitual al mig del camp, com podria ser Ugarte, també va sortir a la segona part. En línies generals és que és un molt bon equip, la defensa és molt contundent, però li falta, no sé si és tant per la part dels futbolistes o més per la part de Luis Enrique, però sí que és veritat que estem veient un PSG, no diríem incomplet, perquè en quant a noms és un molt bon equip que pot funcionar molt bé, però li falta aquella xispa. Li falta, i això és així, ho estem veient. Si no m'equivoco, són 2 empats a les primeres jornades. És a dir, li està costant molt aquest PSG. Al final és un molt bon mercat de fitxatges, però si tu analitzes l'11 titular, hi ha molts futbolistes que hagin arribat nous aquesta temporada. Potser els està acabant de quallar, d'entendre's amb els seus nous companys. En quant a estadístiques, sí que és veritat que va tenir molt la pilota al PSG, ho estem dient, té molt la pilota, molt la possessió, es nota que l'entrena Luis Enrique a aquest PSG, però en quant a ocasions és molt preocupant que un equip com el Niça no només et guanyi casa, amb un 30% de possessió et generi 14 ocasions, 8 xuts a porteria quan tu en vas generar 3. És a dir, així no es poden guanyar partits. Potser et donarà per guanyar-los a França, però no et donarà per guanyar-los a fora, no et donarà per anar a Europa. Ja ho ha vist el PSG. Mbappé no li solucionarà els problemes a Europa, i que vagi amb compte l'equip de Luis Enrique, perquè la galeta que es poden endur al grup de la mort és considerable al final dels 90 minuts. Derrota del PSG a casa davant del Niça.